La porta! Això té que tindre truc. Jo tindré una cara de cague que, mare meva. Era una foto i bueno, era una foto per vestir. No, jo vull que veja el vídeo com gires una rotonda. Ara la pròxima. Hòstia, està molt lluny, tindré memòria. Però hasta llet, eh? Sí, que a mi se m'obri la porta, tía. Nunca te la muñeca. La rotonda pujarà. No tengo que hablar con la muñeca. Yo qué sé, agárrala del cristal. Agárrala del cristal y vi. És que la mamá, tía, cagat. Ai, que cague, per l'amor de Déu. Tia, és que vull que veja una impressió que dona la seva aire. Pareix que siga un barco que vaig a volcar. Ves frenant. Però vull aspirar. Espera, no, que això s'embala i després no frena. No me memori de que les rotondes agarré la porta. No, tu agárrala ja. Que ahí n'hi ha una xicoteta. Ai, mira, me tremola poc el pulso. Ai, A mi se m'ha carregat el sur l'espina. Demà segur que m'ho faig passar. ai mare, jo després de diarrea. Mamás de panxa. Ui, que ja ve la rotonda, ves l'espai, Maite? Després veureu el vídeo i direu, hòstia, normal que se cagara tant. Ai, mare, per no te Frena! Que frene! no xilleu, hòstia. Ué! Ah! Ai! Menos mal que tinc el... Ah! Hòstia! A veure, ja està prou de vídeo.